En primer lloc, és un goig veure aquesta sala plena, aquesta sala de Tarragona, aquesta sala plena de gent lluitadora i combativa. Dir-vos que els advocats, jo sóc un d'ells, ho podeu comprovar, tenim el vici moltes vegades de llegir-vos qualsevol paper que ens cau a les mans. Us diré que jo aquesta tarda, fent un exercici segurament de masoquisme, m'he estat llegint una part dels programes d'algunes de les 13 candidatures que es presenten a l'Ajuntament de Tarragona. I ho he fet per mirar què deia cadascuna d'aquestes candidatures en un tema tan cabdal per a Tarragona, com és la corrupció i com és la regeneració democràtica. Us haig de dir, en positiu, que alguna de les propostes que he trobat en aquests programes eren propostes agosarades, eren propostes compromeses, eren unes propostes interessants, eren unes propostes defensables. Però, malgrat tot, us haig de dir que totes aquestes paraules, tots aquests programes que he llegit, no eren creïbles. I no eren per creïbles perquè estan plens de paraules, però no tenien cap fet. I en canvi, us puc dir perquè ho conec, que d'aquestes 13 llistes sí que n'he trobat una que realment en els darrers anys ha estat capaç de defensar una veritable regeneració democràtica. I ho dic perquè realment la gent de la CUP, i ho dic jo que no soc militant, han estat capaços d'arriscar, d'investigar, d'anar al jutjat a denunciar les males pràctiques esteses a l'Ajuntament de Tarragona, a denunciar el clientelisme existent. Han estat els únics, i és així, que han estat capaços de denunciar públicament i sense pèls a la llengua els beneficis privats que alguns volen fer amb la sanitat pública. Malgrat les dificultats, la gent de la CUP no han caigut mai en el desànim. Malgrat l'opacitat existent en l'administració, han estat capaços de denunciar els increments de sous i dietes de l'extinta Caixa Tarragona. No han buscat el protagonisme, malgrat que sovint en serien mereixedors. I així és perquè davant mil portes barrades han optat no pas per retrocedir o quedar-se a casa, sinó que han optat per saltar els murs de la impunitat. Han optat per convertir el silenci còmplice que tot ho tapa en un crit de ràbia, de denúncia, de fermesa combativa. La gent de la candidatura d'Unitat Popular de Tarragona no només s'ha indignat davant de la corrupció, cosa que és evident, sinó que s'han alçat, ho han fet de manera tossuda, persistent, ho han fet per erradicar-la. No s'han resignat, sinó que han estès la denúncia. No han buscat excuses, com han fet altres, per no moure's en trobar un escull, sinó que ho han transformat en una palanca de canvi. No s'han amagat en cap moment en el resistencialisme de la derrota, sinó que s'han situat a l'avantguarda de la victòria. Ens deia Miquel Martí Pol, en un dels seus poemes més coneguts, deia allò de «Si nosaltres callem, qui parlarà?». Doncs de la mateixa manera jo us dic, si la CUP calla, qui parlarà? Si la CUP no denuncia, qui parlarà? Si la CUP no està present a les institucions, qui gosarà fer entrar la veu del carrer sense por, sense renúncies, amb totes les contradiccions en el procés històric de Reunim? La corrupció, i el que és pitjor, la impunitat que la sustenta, tenen en la CUP un dels seus pitjors enemics. I puc dir, finalment, i ho puc dir amb coneixement de causa, que la persona que es presenta com a cap de llista, la Laia Estrada, serà precisament una digna representant de tota aquesta lluita contra la corrupció i per la regeneració democràtica quan el 24 de maig entri en el consistori tarragoní. I ho sé, i crec que ho farà. I ho farà, com ens deia l'Ovidi, apretant les dents i els punys, però ho farà també amb l'imprescindible somriure de la revolta. El 24 de maig, també a Tarragona, capirareu la història.